I parlant de Sant Jordi, senyores i senyors, hi ha un llibre que a hores d'ara ja és el llibre més venut en no ficció i apunta a ser un d'aquests llibres que guanyarà el Sant Jordi com a no ficció. Senyores i senyors, Xavier Sala i Martín! Professor, què tal? Hola, molt bona tarda. Tens la munyaca bé o...? Sí. Perquè demà et tocarà signar, no? Ja he estat tota la setmana signant. Vaig a ser a Sabadell. I com va anar? Vaig anar a Sabadell. Va portar bé? Sí, sí, que és el teu poble i el meu. Sí, clar. Avui tenim dos de Terrassa, ho dic perquè no facis cap broma, perquè s'ofenen molt. És que els de Terrassa no es pot fer cap broma, sempre s'ofenen. Xavier Sala i Martín, de la Sabana Mar, l'economia de la intel·ligència natural. Ara parlarem d'aquest llibre, però abans, què està passant amb la intel·ligència artificial? Perquè aquesta setmana no s'ha parlat d'altra cosa, professor. Sí. Sí, a veure, jo crec que un dels problemes que hi ha és que de sobte ha arribat aquesta nova tecnologia, que ben bé ningú sap ben bé què fa, diguem, com ho fa, sí que sabem què fa, però no sabem com ho fa, i ha agafat desprevinguda la humanitat en el sentit de que no ens hem preparat ni la regulació, ni les lleis, ni estem preparats èticament. El que ha passat, per exemple, el que explicaves abans del Schumacher... Ara ho posarem. D'entrada, mira, vull posar-li la portada d'Economist perquè vegi una mica cap on va la cosa, que és aquesta. Apareix una aquí darrere. Una A i una I, això és la intel·ligència artificial, l'A seria artificial, la I d'intel·ligència. Sembla que la intel·ligència és el dimoni i l'artificial, diguéssim, seria el... Això ja és significatiu, d'entrada. Sí, bueno, podríem poder posar al revés, perquè, diguem, hi ha la visió idíl·lica de que això ens portarà una riquesa infinita, no caldrà treballar, els robots ho faran tot per nosaltres, però al mateix temps hi ha la visió diabòlica, no?, que ens portarà a l'infern total, que ens esclavitzarà, que perdrem la feina... I com que no entenem ben bé què és, doncs, clar, hi ha gent que se'n va cap a un extrem, hi ha gent que se'n va cap a l'altre, i la major part de la població està expectant perquè encara no entenem què està passant. Schumacher deia, mira, per exemple, aquesta portada que abans també vèiem. Això és una entrevista que s'ha fet amb intel·ligència artificial, és a dir, no és real, que, per cert, aquest matí hem sabut que han fet dimitir a la directora d'aquest seminari. I és una entrevista on en aquesta entrevista Schumacher fals deia coses com les que ara veurem. Per exemple, deia... La meva vida ha canviat completament des de l'accident. Recordem que va tenir un accident molt important. Va ser un moment horrible per la meva dona, els meus fills i tota la família. És a dir, estem parlant d'una cosa greu, emocionant. O deia també una altra cosa com aquesta. Deia, vaig estar tan greument ferit que vaig estar durant mesos en una mena de coma artificial perquè, si no, el meu cos no hauria pogut afrontar. Clar, això èticament, periodísticament, és molt reprovable perquè estàs parlant d'una cosa molt íntima i molt greu. Ho estàs fent falsament. Sí, jo aquí dubto que això ho hagi fet, diguem, la intel·ligència artificial. Això ho ha fet periodistes amb una manca d'ètica i amb unes ganes de fer clics i de sortir a tot arreu, com han acabat sortint a tot arreu. Però és una senyal d'un dels aspectes que mencionava abans, que són importants, que és les conseqüències ètiques que té aquesta tecnologia. Encara no sabem ben bé quines conseqüències ètiques tindrà. De la mateixa manera que al principi, recorda, les xarxes socials eren una cosa boníssima perquè van permetre que la gent sortís al carrer la primavera àrab, te'n recordes? I després la revolució... Democratitzàvem l'opinió de la gent, no? Fèiem servir aquesta paraula. Exacte, i donava veu i generava revolucions en llocs on hi havia hagut dictadures, de sobte el poble que es podia connectar a través del Facebook i podien organitzar manifestacions i carregar-se, com es van carregar el director, el dictador d'Egipte, per exemple, no? Doncs bé, a poc vam anar veient que els algoritmes, aquella tecnologia, que no era intel·ligència artificial, però que era una tecnologia que existia, que l'havíem llançat al mercat sense entendre'n les conseqüències, el que volien els algoritmes aquells era maximitzar el número de clics, no? I de seguida les màquines van entendre que per maximitzar el número, per obtenir el màxim de clics, el que havia de fer era que la gent fos predictible.
Perquè jo sé, si tu ets predictible i t'ensenyo un anunci d'un gelat de vainilla, clicaràs al gelat de vainilla. Si tu no ets predictible, aleshores els anuncis serveixen de poc, no? Però després van descobrir que la gent més predictible és la gent radical. I, per tant, van començar a enviar anuncis per radicalitzar la gent. Radicalitzar en qualsevol aspecte, eh? Barça versus Madrid, mexicans contra estatunidencs anglosaxons, Rússia contra Ucraïna, i això ha estat una de les conseqüències, una de les causes de les conseqüències que tots hem vist, que és que la política s'ha radicalitzat. Els Estats Units han escollit un president taronja, a Brasil han escollit el Bolsonaro, a Itàlia governa l'extremisme total a tot arreu, no? I això és un perill per a la democràcia. Recorda que era una eina que figurava que havia de salvar la democràcia. Els vegetarians, també, per exemple. Radicalitzen en qualsevol aspecte. Si tu ets radical, se't pot predir millor. Ho dic perquè s'entengui. Si tu ets radical, es pot predir millor. I, per tant, les màquines el que fan és enviar-te anuncis que saben que et radicalitzaran. Si veuen que vius a la frontera de Mèxic i ets blanc, t'enviaran anuncis de mexicans robant. Com més definit estiguis, més fàcil és per anar a buscar el clic. Una altra fotografia d'aquesta setmana, per exemple, aquesta, ha sigut polèmica, també, ara la veurem a la pantalla, la veiem aquí darrere. Aquesta és una fotografia d'un fotògraf alemany que ha guanyat un premi, que és el Premi Mundial de Fotografia de Sony, i després va dir que rebutjava el premi perquè era fet amb intel·ligència artificial. Aquí sí que hi ha ètica, diguéssim. Tot i que, clar, això d'entrada ens cola com una fotografia real, i no ho és. Bueno, però jo això no ho veig com una cosa dolenta. Això és una nova manera, una nova eina de, diguem, per fer art, no? De la mateixa manera que al principi de la fotografia, diguem, els pintors es queixaven que allò no era art perquè... L'art de veritat és doncs, dibuixar-ho i pintar-ho tu i fer-hi la teva aportació creativa. Va venir la fotografia, es va convertir en un art diferent de la pintura, però un art al cap i al fi, doncs ara hi haurà un altre art que serà la creació d'objectes no només pictòrics, imatges, sinó musicals o d'escrits. Serà una nova manera d'art que serà diferent, no serà exactament humana, però que també genera temes ètics. Clar, i aquí, per exemple, la cançó aquesta que també em sentíem abans, no? Una cançó de Drake i de Weeknd, una cançó que no han cantat ells, que és aquesta que estem sentint, però que sembla que l'estiguin cantant ells, feta amb intel·ligència artificial, aquí els drets d'autor ja xoquen. Exacte. Aquí hi ha un problema de que la manera com funciona aquesta tecnologia és doncs, que tu li dones a la màquina milers i milers de músiques, de cançons, de tot tipus de música, i llavors ella és capaç d'extraure els patrons estadístics, són màquines estadístiques que trauen els patrons i llavors poden predir com cantaria una cançó doncs, qualsevol artista, no? Vol que fa una prova? Mira, tinc aquí el xat GPT. No sé si el tens tu, el xat GPT. Sí. Però el tens com per jugar o el tens per... És a dir, el fas servir realment com a joc o com a eina d'alguna cosa? No, el faig servir... És molt imperfecte, té problemes greus i no es pot fer servir de manera seriosa si t'importa la veritat. Ja, sí, per exemple, si li dic, adapta, no sé, Hey Jude, dels Beatles, no? En català. Català. Parlant de Leo... Messi, no? Jo faig així, i teòricament em generarà... No sé... Espera, tornarem a... Hi ha un problema de... Hi ha un problema de cobertura. Això és TV3, això no és el xat. Ara sí, a veure. Adapta, tornem a fer la mateixa. Hey Jude, en català, no? S'han de donar les instruccions molt clares, diguéssim, no? Sí, sí. En català... Ja acabarem, no patiu. Parlant... de Leo Messi. Jo ara li dic que sí. Ho fa en castellà, ell? No sé per què. No, ho fa en català. Ah, sí. Hey, Leo, no em facis mal. Pots aixecar un club i fer-lo millor. Recorda que saps fer-ho i que això ho fas, per això t'estimo. I em fa tota la lletra. Clar, això és brutal. Sí, sí. No sé si quadres, no sé si la... Mira, fem una cosa, anem a provar de cantar-la, a veure si... Fem una pausa, 5 minuts, i ara la cantem. Aquí col·lapsa, ara. Professor Sala Martín, ara tornem. Hey, Leo, no em facis mal. Pots aixecar un club per
Déu-n'hi-do. Aquesta és la lletra que li hem demanat que ens fes el ChatGPT, així ràpidament. Faltava alguna síl·laba, no? Però cola. Cola, cola, molt bé, molt bé. Què t'ha semblat la cançó, bé? Sí, sí, sí. I per fer coses creatives com això, perquè et doni idees, no? Li dius, dóna'm cinc, estàs pensant una cosa, no et surt, no? A vegades el que feies abans era brainstorming, no? Trucaves uns amics, us reuníeu i cadascú portava idees. Doncs això t'ho fa el ChatGPT, et dona idees. Quatre de les cinc seran una tonteria, però una et pot portar diguem, el que estàs buscant, no? A pensar el que estàs buscant. Ara, és molt perillós si el que estàs buscant és la veritat. Perquè no diu la veritat. És un algoritme que està pensat en convèncer a l'altre de que escriu molt bé. I parla d'una manera molt convincent, però si no ho sap, s'ho inventa. S'ho inventa. Tu ara preguntes, ves al ChatGPT, i preguntes... preguntes, què pensa Xavier Salamartín de les criptomonedes? No? Tu saps el que pensa. No, què pensa Xavier Sala i Martín del cas Negreira? No, que no n'ha parlat i, per tant, almenys... A veure, sabrem què diu el xat. Espera't, que ara no cal. Així. No puc parlar en nom del Xavier Sala i Martín, ja que sóc un model de llenguatge, bla, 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 bla. No. No pot parlar d'això. Veus? No pot parlar. Però, per exemple, hi ha hagut un cas que als Estats Units s'ha fet molt famós, que ha portat a una querella contra aquesta empresa, que es diu OpenAI, que el Washington Post va fer un article que li preguntaven al ChatGPT, et donen les cinc històries, els cinc casos més bèsties d'assetjament sexual a les universitats americanes. I va posar un professor de la Universitat de Stanford, que ara no recordo com es diu, i posava, documentava, i va assetjant aquesta noia, li va fer això, li va fer allò, i tot això va sortir documentat en articles en el Washington Post l'any 2019, i els investigadors van anar al Washington Post l'any 2019 i no hi havia res de tot això. S'ho havia inventat tot. Clar. Inventat tot. I, per tant... Si tu el que vols fer és poesia o vols fer històries fictícies i la veritat no t'importa, no vols fer Matrix, molt bé. Però si ets un periodista que t'interessa explicar la veritat, compte perquè hauràs d'anar a això i després googlejar cada una de les frases que et digui perquè seran mentida. No és un algoritme equipat per dir la veritat. És un algoritme per predir paraules. És un predictor de paraules. I això ho fa molt bé. Però, clar, predir paraules no vol dir que les paraules... Vol dir que les paraules, quan les llegeixes, tenen, diguem, una estructura lingüística capaç d'enganyar la gent perquè pensi que això està escrit per una persona que parla català o que parla anglès. Però una cosa és pensar que ho ha escrit algú que parla català i l'altra cosa és que el que estigui dient és veritat, no? I una màquina de dir, diguem, de quan no sap una cosa, se la inventa, és perillosa. Ho veiem a les tertúlies, no? Que està ple de gent que... Que és perillosa. És perillosa perquè quan no ho sap s'ho inventa i es queden tan amples, no? Sí, sí. Doncs això, diguem, potser ja podríem dir tertulians artificials, perquè en realitat... Però intel·ligència no. Però intel·ligència no és. Intel·ligència no és... De moment, de moment... És veritat que està havent-hi un progrés molt gran en tot aquest món i que potser d'aquí un any o d'aquí cinc anys o d'aquí 20 anys, hi ha gent que diu que no arribarà fins d'aquí 30 anys, perquè diguem, una de les coses que ens fa conscients, perdó, una de les coses que ens fa intel·ligents és la consciència. Que en parla en aquest llibre. Anem a parlar del llibre. Perquè aquest llibre, abans de res, de moment és el llibre en no ficció més venut. D'aquesta setmana. Podeu aplaudir, podeu aplaudir. I... Per tant, apunta a ser el llibre no ficció més venut de Sant Jordi, no? Bé, això esperes, vaja. Això espero que la gent el compri, llegeixi, perquè li agradi i perquè el trobi interessant, perquè, diguem, és un dels temes importants del moment, és això, no?, la intel·ligència, com la intel·ligència, diguem, ens afecta des del punt de vista econòmic, des del punt de vista ètic, des del punt de vista històric, tecnològic, científic... Anem a parlar-ne. Aquí entri la Berta Torrades. Bang, bang, into the room.
Què tal, Berta? Bona nit. Què tal, bona nit. Hem de dir que és un llibre per anar a poc, el volum. Perquè... Són gairebé 600 pàgines. No? Déu-n'hi-do. Gairebé no arriba, eh? No arriba. No arriba. És un primer volum, a més a més. El meu editor diu que els llibres de 600 pàgines no es venen i, per tant, el vaig fer de 590. Que és la mida justa per no falcar bé la porta, saps? Perquè si són 600 ja va bé. No, no, és un... ara en parlarem d'aquest llibre, però d'entrada és un primer volum. Sí, Berta. És un primer volum, hi haurà un segon volum, no?, que ens consta que estàs ja escrivint, que aleshores sí, se centrarà específicament en la intel·ligència artificial. De moment aquest el que fa és centrar-se en la intel·ligència natural, que dius tu, no?, la intel·ligència humana, i fa una mena de repàs de com les generacions que ens han precedit han aconseguit grans coses gràcies a les seves idees, no?, i que vivim com vivim fins ara. A mi m'ha semblat interessant el detonant de que hagis escrit aquest llibre. No? Expliques que ens hem de remuntar al 2018, quan estaves escoltant una conferència del Fòrum de Davos, escoltant en concret a l'historiador israelià Harari, no?, que va fer com una mena de predicció apocalíptica de com ens portaria la intel·ligència artificial. No? Fins i tot parlava de dictadures que farien que la manipularien els ciutadans i que farien que l'ésser humà... Hackejarien el cervell. Sí. Hackejarien no, hi ha una cosa sobre això, i ara li deixo parlar, que sí, sí. Parles de la cara d'Angela Merkel, no?, que era l'única de tot allà que feia una cara de pòquer. La resta... Bueno, ella té cara de pòquer natural. O sigui, quan això... parles amb ella, sempre està així. No se sap si està contenta, si està adormida... Si està... Però la resta es va espantar. I, però la resta ja veia que es anaven derritint. La gent es anava allò fent petit a la cadira i va ser un moment impactant. Però a mi em va impactar perquè jo, com a economista, pensava que tot això era mentida. Precisament perquè, a veure, la meva especialitat econòmica dins del món de l'economia és el que anomenem l'economia del creixement, i a dins de l'economia del creixement, l'economia de les idees. I per tant, jo, diguem, he estudiat durant anys la història de les idees, i sempre és veritat que quan s'inventa una nova tecnologia, una nova idea, hi ha gent que perd feina, però hi ha molta més gent que apareixen feines noves i al final acaba treballant més gent que no pas abans. I llavors aquell senyor ens estava dient que els humans passaríem a ser inútils, que no, seríem tan inútils que no valdria la pena ni explotar-nos. Ja no seríem ni proletaris que dignes de ser explotats per les empreses. I a mi això no em va quadrar. I com que no em va quadrar, però vaig pensar, home, és possible que això sigui veritat, perquè a mesura que les màquines han anat substituint el cos humà, ens han substituït les feines físiques, sí. Doncs nosaltres ens hem anat refugiant a les feines cognitives, coses que fem amb el cap, metges, advocats, economistes etcètera. No? Però clar, si ara les màquines també fan les feines cognitives, on ens refugiarem, pensava jo? Doncs podria ser veritat. Històricament no ha sigut veritat, però potser aquest cop és diferent. I llavors vaig decidir, doncs això ho haig d'estudiar. Algú ha d'estudiar la intersecció entre la intel·ligència artificial i l'economia, perquè els experts en intel·ligència artificial no estudien l'economia, els economistes no, i llavors jo vaig dir, doncs seré jo qui ho estudiï. I em vaig apuntar amb un màster a la Universitat de Stanford, màster del professor Andrew Ng. Eh? Ng. Com? NG. Eh? Ng. Ng. És un nom vietnamita, el professor d'origen vietnamita. Ja sortiràs a l'APM aquesta setmana, eh? Vull dir que ja... El llibre més venut en no-ficció i a l'APM, vull dir que el tens tot fet. Es diu Ng. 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 Andrew Ng. Doncs, bueno, vaig fer aquest màster i vaig veure que els experts en intel·ligència artificial el que fan és intentar entendre l'única màquina intel·ligent que existeix a l'univers, que és la nostra, que és el cervell, que és el cervell humà. I per tant, després d'estudiar la intel·ligència artificial, vaig dir, doncs ara hem d'estudiar neurociències i hem d'estudiar psicologia, i per això han passat 5 anys. És el que fas. És un llibre on parles de com neix la intel·ligència humana, la consciència, que també és molt important en tot això, i és un per exemple, reflexiones si la intel·ligència té límits o no. Exacte. Hi ha un exercici que fas, que m'agradaria fer, que m'ha agradat molt, que és el test d'Elon Musk. No? Hi ha una de les proves que fa abans d'agafar una persona a la feina o no. Què és exactament això? Què entri la pissarra? Ja veuràs. O sigui, això, professor, això és real. És a dir, Elon Musk, tu vas allà per feina i et fa aquest test i et diu... Un test com similar a aquest, sí? Sí. Què li diu? I aviam si pots unir tots els punts, sí, amb 4 traces. Hi ha algú així l'estilla avui? El de Terrassa no vol sortir? Amb 4 ratlles. 4 ratlles, 4 línies rectes passant per tots els punts. Ho vol provar? No? Ja ho sabia, però me'n recordo, veus? Clar, llavors,
la gent el que fa és intentar buscar això dins d'aquest marc, no? Puc aixecar? Sí, i tant, endavant. Sí. O sigui, la gent el que intenta fer... O sigui, la psicologia nostra ens crea una caixa, que són aquests quatre quadrats, i intentes posar quatre línies, diguem, i mai et surt, és impossible. Necessites cinc, representa. Necessites cinc, clar, per passar. Però fixa't que la pregunta que tu has fet és es poden fer passar per totes les per tots els punts amb quatre traces, però ningú t'ha dit que no puguis sortir de la caixa. I si tu surts de la caixa, si te'n vas aquí baix, per exemple... Tens un bolígraf, si vols, el retolador. Si tu... El retolador, dic. Si vols fer-ho amb el retolador, que això ho veurem més. Ara no me'n recordo com es fotrà, no? Però si tu te'n vas, és, a veure, te'n vas així... Sí? Sí. No, ja ho fas bé. Te'n vas cap aquí, 4. I ara no em surt. No, sí. 1. Has de sortir, no? Has de sortir. Si fas fins aquí... 1. Baixes cap aquí. 2. 3 i 4. 3 i 4, exacte. Un aplaudiment. Però, bueno, però la clau... Podem seure. Sí, la clau d'això, el que deia jo. La clau d'això... De fet, hi ha una expressió en anglès, que no sé si aquí es fa servir, que és pensar a fora de la caixa. Out of the box thinking, no? O sigui, pensar a fora de la caixa, que ve precisament d'això. I és que, a vegades, el marc de la pregunta que ens fem ens encaixona i no ens deixa pensar, no ens deixa ser creatius. I és només quan surts de la caixa, és a dir, quan surts i fas les línies a fora del quadrat aquest, que ho pots fer, no? I llavors, el que vol l'Elon Musk pels seus treballadors, pels seus enginyers, és que siguin creatius. Perquè, diguem, no vol treballadors que siguin mecànics, que solucionin problemes, sinó que siguin capaços de pensar en solucions diferents. Més imaginatives. I, per tant, els hi posa testos d'aquests. I, a més, apareix ell, al mig de l'entrevista. Clar, tu imagina, estàs demanant feina per entrar a Tesla i tens la directora de Recursos Humans fent l'entrevista i de sobte t'apareix l'Elon Musk i et quedes allà cagat. I diu, ara fes-me aquí un dibuix. Diuen que fa això d'aparèixer per sorpresa i per mirar si la gent és creativa. Que, per cert, Elon Musk aquesta setmana ha sigut notícia per intentar llançar un coet que no ha funcionat, no, Berta? Sí, hi havia moltíssima expectació mediàtica, perquè recordem que era una prova, però que Elon Musk al final el que volia és, amb aquesta prova, que sigui el coet que porti a un centenar de persones a la Lluna i fins a Mart. Doncs veiem com va anar aquest experiment. Aquí veiem, en concret, l'Starship, que és el coet més potent del món, enlairant-se en aquesta prova que havia de durar aproximadament una hora i mitja, però que el coet, ara ho veiem, va acabar explotant només 4 minuts després que s'enlairés. Tot i així, l'empresa ho va celebrar. Veiem aquí com aplaudeixen la majoria del seu staff perquè ho consideraven un èxit, no? En primer lloc, perquè no va fer dany a tercers, no va fer mal a ningú, i després perquè diuen que això els permet investigar més. Ara bé, això a la butxaca d'Elon Musk ha tingut conseqüències. A borsa, l'empresa d'Elon Musk, Tesla, s'ha desplomat aquesta setmana, i ahir mateix coneixíem que Elon Musk ja no és la persona més rica del món. Ai. Segons la llista de Bloomberg, l'ha passat per davant Louis Vuitton. Però això és un fracàs, és a dir, quan veus això, al final és un intent de... És una inversió que fa creixat, però... Sí, a veure, la història de les idees és plena de fracassos, eh? O sigui, abans de tenir el cotxe com el tenim, o, diguem, això no ho recordem perquè va passar a finals del segle XIX, però els mòbils, recorda? Quants mòbils van haver de fer, que si s'obrien, que si no s'obrien, petits, grossos, teclat, BlackBerry... Recorda, fins que no va aparèixer el telèfon intel·ligent, vam provar mil coses, moltes empreses van arruïnar, Nokia va desaparèixer, Motorola es va arruïnar... O sigui, tots els que semblaven que ho feien bé van acabar arruïnats, perquè el procés de la creació d'idees, el procés d'innovació, és un procés de prova i error. I jo no sé ben bé com funciona això dels coets, però tots sembla que van celebrar perquè l'objectiu d'aquesta prova era poder enlairar un aparell tan gros, que fos capaç de fer viatges molt més lluny o de portar molta més gent. I diuen ells que va ser un èxit, jo m'ho crec, no tinc raó per dubtar, tampoc confio en la propaganda de les empreses. Però tens l'expressió que van fer servir? Com a dir, quan s'ha explotat, no van dir explotat, hi ha hagut
L'expressió que van fer servir em va semblar fantàstica, que era allò, ha sigut un... S'ha hagut un disassembl... No, no, s'ha desarticulat de manera desordenada, una cosa així, no? És una manera de dir-ho. Clar, hi ha gent com Elon Musk que inverteix, en aquest cas, en això, perquè creu que això al final li donarà diners. I altres, tornant a la intel·ligència artificial, que ho fan amb intel·ligència artificial. Anem a establir comunicació, professor Frederic Vincent, per videotrucada. Professor, bona nit. Hola, bona nit. Fins on arriba ara mateix la inversió actualment amb la intel·ligència artificial? Fins a milions i milions de dòlars, Ricard. Són els diners que hi estan invertint les 5 grans empreses tecnològiques més grans del món. Estem parlant d'Apple, d'Amazon, de Microsoft, de Google i de Facebook. Milions i milions de dòlars, dèiem, no només directament, que també, sinó comprant empreses o contractant treballadors i treballadores que en sàpiguen d'intel·ligència artificial. Si ho recordes, no fa pas massa, dèiem, com pot ser que aquestes grans empreses tecnològiques estiguin acomiadant tanta gent amb els beneficis que tenen? Doncs un dels motius, no l'únic, però un dels motius, és que els estan substituint per treballadors i treballadores que en sàpiguen d'intel·ligència artificial. Aquí, per exemple, veieu el gràfic que mostra l'evolució de les ofertes de feina que fan les 5 grans tecnològiques del planeta, demanant explícitament gent que en sàpiga d'intel·ligència artificial. I veieu com la xifra es dispara a partir de l'any 2022. D'aquestes 5 grans empreses tecnològiques, qui va per davant és Microsoft. Microsoft porta invertits més de 10.000 milions de dòlars en una sola empresa, OpenAI, Open Artificial Intelligence, que és l'empresa que ha creat doncs, l'estrella mediàtica d'aquest boom de la intel·ligència artificial, que és el famós ChatGPT. I fins a quin punt, professor, real, i ara en parlarem amb el professor Lai Martín, que es puguin substituir llocs de treball de persones per la intel·ligència artificial? És la pregunta del milió i amb això podríem dir que hi ha una mica de tot. El banc Goldman Sachs, per exemple, diu dues coses. Diu, d'una banda, que és veritat que un cop s'implanti la intel·ligència artificial, 300 milions de llocs de treball a tot el món poden ser redundants, és a dir, susceptibles de ser suprimits. Això d'una banda. De l'altra, Goldman Sachs també diu, alerta, perquè el que farà la intel·ligència artificial és substituir feines mecàniques o reiteratives, els humans es podran dedicar a les feines més productives i podran dedicar més temps i això augmentarà la productivitat. I Goldman Sachs calcula que un cop s'implanti la intel·ligència artificial a tot el món, doncs el producte interior brut del planeta pot pujar un 7% més en una dècada del que estava previst que pugés. Ara bé, dit això, hi ha altres sectors que diuen alerta perquè hi ha feines que no hauria de fer la intel·ligència artificial. I posen com a exemple un cas que ha passat, si vols una anècdota, a la Universitat de Vanderbilt, a Tennessee, que va enviar un e-mail de condol d'un tiroteig que hi havia hagut en una altra universitat. El propi correu electrònic de la universitat deia, al final de tot, aquest correu l'hem fet amb ChatGPT, l'hem fet amb intel·ligència artificial. Va haver-hi un escàndol monumental, la universitat va haver de demanar disculpes. I encara una altra dada, Ricard, un estudi d'acadèmics americans, molt recent, del passat mes de març, que deia que estem davant de, potser, la primera revolució tecnològica de la història, que si afecta llocs de treball, seran llocs de treball molt ben pagats i molt ben formats. I citava, sobretot, tres exemples, els financers, els programadors i el sector de les assegurances. Tres sectors que, deia, pot ser que faci la intel·ligència artificial a partir d'ara. Professor Vincent, gràcies per acompanyar-nos. Que tinguis bona nit. A tu, bona nit. Ja, sobre això hi ha més estudis, Berta, i molts d'ells són negatius, no? Hi ha alguns estudis, els més negatius de tot, que parlen fins i tot d'un 47% de destrucció de llocs de treball, és a dir, que gairebé la meitat dels llocs de treball que hi ha ara s'acabarien destruint. El que està clar és que això preocupa i molt perquè fa uns dies fins a 3.000 científics i grans experts d'arreu del món van escriure una carta, un manifest, on demanaven directament aturar la investigació en intel·ligència artificial com a mínim durant mig any, no? Com a mínim durant 6 mesos. I em sembla bastant significatiu que entre els signants d'aquesta carta, per exemple, hi havia Elon Musk o el cofundador d'Apple, o sigui, una mica també els pares d'aquesta intel·ligència artificial que diuen ell aturem-nos i reflexionem perquè si no ens enganxarem els dits. Per què volen aturar-ho, professor? Sí, a veure, primer, deixa'm posar en dubte les dades aquestes que esteu donant i que va repetint tothom i tal. En el llibre ja ho fas, eh? Dius... Moltes d'aquestes dades estan agafades, es van repetint de diari en diari i tal i qual, i estan malament. Aquesta que dius del 43% ve d'un estudi d'uns dos professors d'Oxford que es diuen Frey i Osborne, que el que diuen, no diuen que el 43% de les feines desapareixeran, sinó que el 43% de les feines, i a l'estudi de Goldman Sachs, que també heu mencionat, que de 200 milions, seran afectades. Afectades vol dir que alguna de les tasques que tu fas servir, i segur que tu faràs servir alguna, diguem, alguna de les tasques que fas, tu faràs servir la intel·ligència artificial. No vol dir que desapareguis
com a treballador, sinó que alguna de les tasques que tu fas les podrà fer una màquina, però això és bo, perquè això et permetrà a tu dedicar-te a les altres parts de la teva feina. Per exemple, les màquines avui dia veuen molt millor, identifiquen molt millor objectes que els humans. I això fa anys va aparèixer el temor de que desapareixerien els metges. Una gran part de la diagnosi mèdica es fa a través de la vista, no? De mirar amb una radiografia o amb una tomografia o el que sigui, això és un tumor benigne, això és un tumor maligne, etc, etc. I això, diguem, com que les màquines ho poden fer millor, podem dir, escolta'm, doncs la intel·ligència artificial substituirà els metges. No! El que acabarà passant, o el que està passant, és que la intel·ligència artificial identifica el tumor i el metge ara té molt més temps per estar amb els pacients. Ens estem queixant tot el dia de que els metges no estan amb els pacients, només estan 3 minuts, i que estan tota l'estona mirant a l'ordinador i que no miren els ulls en el pacient. Doncs, cony, gràcies a Déu que tindrem ara una màquina que els hi prendrà la feina monòtona d'estar mirant una pantalla durant hores i hores per veure si el tumor és maligne. I, per tant, serà bo, no desapareixerà el metge, sinó que el metge serà més productiu per fer les feines que ha de fer el metge, que és atendre el pacient. Això és només un exemple, i a tu et pot passar exactament el mateix amb algunes de les tasques que tu fas. I tot això és bo. Dit això, la carta dels especialistes aquests no té res a veure amb la pèrdua de llocs de treball. Els especialistes aquests, hi havia de dos tipus, uns que estaven preocupats perquè quan aquestes màquines siguin molt més intel·ligents que els humans, que no ho són. Això no és intel·ligència. El que tenim ara és un algoritme que prediu paraules. No és intel·ligent, no pensa, no fa servir la lògica. No substitueix l'humans res. No substitueix els humans. Substitueix els humans que es dediquen a fer refregits per fer articles de diari. Aquests sí que seran substituïts. Però no és intel·ligent en el sentit que preocupen aquesta gent. A aquesta gent li preocupa que les màquines no els hi haguem donat objectius que siguin consistents amb els valors de la humanitat. No, i a part que hi ha coses que ja estem fent. Recordo quan es va traduir La Vanguardia en català, que al principi tu podies anar a veure, hi havia paraules que es traduïen malament al català, que es va anar afinant, diguéssim, el procés. És a dir, però això es fa automàtic, i abans ho feia una persona, literalment, per exemple. I aquesta gent va perdre la feina, però aquesta màquina de traduir La Vanguardia del castellà al català no farà un cop d'estat i exterminarà la humanitat, no? O sigui, aquesta gent té un problema amb la intel·ligència artificial quan vingui, i diuen que això ens hi aproxima una mica, potser sí, però no és el problema d'ara, no és el problema de que seran tan intel·ligents que ens exterminaran, no? Però després hi havia els altres, un altre grup de gent que deia, compte, perquè encara que no sigui intel·ligent, pot ser perjudicial en el sentit que deia abans de les xarxes socials. O sigui, una màquina que la gent es creu perquè parla molt bé i que se la creu pot tenir conseqüències devastadores. Estem a 10 minuts a que alguna mare desesperada que vegi que al seu fill li han sortit uns punts vermells a la galta i li pregunti a la màquina què faig i li digui fota-li lleixiu a la cara i el mati. Perquè la màquina no entén res. O sigui, el que els preocupa a aquesta gent és que estem publicant, estem fent que una tecnologia que no coneixem, que no sabem ben bé com va, que és una caixa negra que diu paraules, que se les inventa moltes i que pot tenir conseqüències, diguem, de salut, conseqüències ètiques. Per exemple, podien ara agafar la Wikipedia i amb el ChatGPT canviar tot. Ah, però això ja passa ara. Tu pots buscar, segons quines pàgines web, informació que és totalment falsa. Sí. És a dir, aquí el que falla és que no hi ha un filtre, que no hi ha una regulació d'això, que és on abans anava vostè, no? Aquí el que passa és que no és... O sigui, si tu veus... Busques, jo què sé, Lejía, no? Qualsevol cosa, busques i veus una pàgina que diu coses rares, doncs tu sospites. D'entrada, si no és oficial, el lloc que t'ho diu, o no és una persona que tingui credibilitat, la pàgina web, desconfieu. Exacte. I això pot acabar sent bo. O sigui, jo, abans que parlàvem de la democràcia, diguem, és bo que la gent desconfiï. O sigui, que hi hagi periodistes que menteixen no és cap novetat. No canviarem. El que passa és que abans mentien
diguem, perquè els hi deia el president del grup, o l'amo, o el govern de torn, i ens colaven gols com a catedrals. M'entens? I la gent, hòstia, si ho diu aquest diari, no diré noms de diaris, per no ser, però aquí a Catalunya, escolta, si ho diu aquest diari, anava a missa. I eren mentides, constantment. O sigui, els periodistes ens colaven gols, diguem, els gols que volia el propietari del diari. Si això aconsegueix que desconfiem, dir, escolta, és que posem quan veus un una notícia, quan veus una notícia, verifica-la. Vingui del diari o vingui del ChatGPT. Si el ChatGPT ens posa l'alarma a tots i ens obliga a tots a qüestionar-nos-ho tot, que és el que hauríem de fer, si a les escoles ensenyem els nens allà a fer això com una cosa habitual, no et creguis a ningú. Quan tu veus una notícia, verifica, verifica i verifica, no t'ho traguis. Doncs, escolta'm, serà una cosa positiva. Si en voleu saber més, demà ja ho sabeu, de la sabana a Mart, l'economia de la intel·ligència natural. Berta Torrades, gràcies. No marxis, professor, que tinc una sorpresa per tu. Una sorpresa. Sí. Jordi, molt bé. Hòstia, Òscar, clar, veu coincidir ja, no? Home, i tant, vam escriure un llibre i tot. Exacte. Un llibre de converses. Vam escriure un llibre junts a Nova York. El Graupera tenia pèl, devia venir-te a veure. No, ja no en tenia. Ja no en tenies. No, cabell és per la gent que encara no ha evolucionat. Per cert, saps quina és una de les professions més buscades avui dia al Silicon Valley, on hi ha tot això de la intel·ligència artificial? No. Filòsofs. Sí, jo estic aquí perquè us estimo. Però, el país. Però m'aproven les ofertes de Silicon Valley. En sèrio, perquè tot això de l'ètica i dels valors humans i com dotar les màquines de valors, de que treballin a favor dels valors humans, clar, hem de decidir quins són aquests valors. Jo tinc un amic que va fer el doctorat amb mi, que és allà, treballant en una empresa, fundació, no sé com dir-ne, que fa dues feines. Una és, fa assessorament filosòfic a les grans tecnològiques d'allà per qüestions d'aquestes, i té un màster intern per formar gent per fer aquesta feina, no? Per tant, és una fàbrica de gent que fa això. Però realment, l'ètica, és un debat molt ètic el que hauria d'haver sobre la taula ara mateix, una intel·ligència artificial, no, Jordi? Tu què en penses? Bueno, quan vam fer el llibre amb el Xavier el 2006... Sí, un llibre de converses, eh? Llibre de converses, sí. Dues coses van passar que m'han sorprès. Una és que tenim un capítol que es diu les 10 idees més influents de la història de la humanitat, i quan vam acabar aquella conversa et vaig dir, ets un filòsof, Xavier. I em vas dir, no, jo soc un economista. I després li vaig dir, i la qüestió ètica què? I em va dir, això prou, te-li un capellà. Recordes on em vas dir això? I veig que han passat 15 anys, 17 anys, i has entrat a mort a bregar amb això, no? O sigui que t'ha crescut una preocupació. Sí, efectivament. O sigui, el tema de la intel·ligència, en aquest cas, en aquest primer volum que parlo, de la intel·ligència natural, una de les característiques que té la intel·ligència, que està, amb les quals està associada la nostra intel·ligència, és la consciència. La consciència. O sigui, nosaltres som l'únic... No sabem l'únic. Nosaltres ens creiem que som l'únic animal que és autoconscient, segurament els mamífers també ho són, i segurament els insectes també, però que som capaços de sentir coses, no de pensar, no només de pensar, de sentir por, d'estimar, de sentir... de patir, no? De patir. I en aquests moments això és una cosa que els científics no tenen ni per què som conscients ni on resideix la consciència i com es mesura, quin grau de consciència té, per exemple, un fetus. Si tothom la té igual. Si tothom la té igual, la consciència, i, per tant, el tema és un tema... Jo la tinc més gran, perquè soc filòsof. Clar. Exacte. Però això és un tema que en aquest cas és molt important, perquè l'única entitat que sabem que és intel·ligent, que som nosaltres, els humans, també és conscient. I, per tant, hi ha un debat, que això ho saben millor, o discuteixen més els filòsofs que nosaltres, que és, es pot ser intel·ligent sense ser conscient? És a dir, nosaltres, quan pensem... Per traduir-ho en el meu camp, diguem-ne,
sabem que els animals són intel·ligents, perquè sabem que tenen raó instrumental, o sigui, un ratolí sap evitar... Sí. Un... Sabem que els animals senten coses, sabem que tenen por, sabem que estan contents quan ve el seu amo a casa i obre la porta, ho sabem. Però nosaltres som gent que podem dir això. Jo sé que tinc por, jo sé que sé una cosa, i no estem segurs que cap d'aquests animals, per dins seu, estigui pensant jo puc tenir por o jo puc saber una cosa. Això que en diem autoconsciència, que és la consciència de la consciència, o el segon sapiens de Homo sapiens sapiens, no? L'home que sap, sí, sí, que sap. Sí, sí. Això és el que no sabem. I no ho sabem perquè el llenguatge, si és que es pot dir així, que fan servir alguns animals, posem les abelles, o les balenes, o els dofins, no sabem llegir-lo com una cosa... No som prou intel·ligents nosaltres per entendre si el que estan dient és sé que sé. Diguem-ne, no? Llavors l'autoconsciència és la clau de tot. Però és veritat que els neurocientífics, que ja porten potser 40 anys investigant, investigant de manera més seriosa que abans, o més analítica o més científica, això... tots tenen idees fantàstiques i interessants, però no hi ha absolutament cap consens, ni científica. Mínim. No hi ha ni un acord en com s'ha de formular la pregunta. Ara parlarem amb Jordi Graupera de La perplexitat, que és el llibre que podreu comprar també demà per Sant Jordi. Però abans, Xavier, com que no ens veurem, perquè demà tens un dia trafegat, t'he portat un llibre, de La llar del llibre. No sé si el coneixes. La llar del llibre? De Sabadell, clar. L'altre dia vaig signar La llar del llibre. Clar, és que no hi ha... Jo també hi era. On vols anar a signar, si no? No, però quan jo vivia a Sabadell, jo vaig marxar de Sabadell l'any 85, vaig anar a viure a Nova York. Hi ha 7 llibreries. Sí que n'hi ha, sí, hi ha moltes. I llavors es deia El hogar del libro. No, El hogar del libro és un altre. No. El coneixes, aquest llibre? No. La història de Wall Street. Això és un llibre d'un escrivent, d'una empresa. Tu el coneixes, Jordi? És un empresari, bueno, una persona que es dedica a escriure, que contracta un treballador, que li comença a dir aquesta feina preferiria no fer-la. I allà comença a desencadenar-se una crisi. Ah, doncs m'ho llegiré. I recomano. Moltes gràcies. Professor Salai Martí, moltíssimes gràcies. Espera, que et donaré la rosa. Xavier, et dono una rosa. Gràcies. Ho tenim tot. Gràcies.